Ja està. Avui és un gran dia, Pascal. Per fi m'he decidit. Li demanaré. Rapunzel! Deixa caure el cabell! És el moment! Ho sé. Amaga't, que no et vegi. Rapunzel! Em faré bé allò que hi vas esperant! Ja vinc, mare! Hola! Benvinguda a casa, mare. Rapunzel? Com m'aconsegueixes fer això tots els dies sense fallar-ne ni un de sol? Deus absolutament agotador, tresor. No n'hi ha per tant. Llavors, per què has trigat tant? Era una broma, tresor. Bé... Escolta, mare, com ja saps, demà és un dia molt Rapunzel, mira important. el mirall. Saps el que veig? Veig a una jove forta, vella i molt segura d'ella mateixa. Ah, mira, també estàs tu. Tresor, era una broma, no t'ho prenguis tot tan en sèrio. D'acord, bé, mare, com anava dient, demà és un dia... Rapunzel, ta mare se sent una mica cansada. Per què no em cantes una miqueta i després parlem? Oh, esclar, mare. Oh! Brilla, bella flor, dona'm el poder, torna al temps passat, torna al que va Espera, ser. espera! Cura tot el dany, canvia a l'atzar, sense un escalfor, torna al que ja va ser. Rapunzel! Mira, mare, ja t'he dit que demà és un dia molt important. No m'has respost. Vull que sàpigues que és el meu aniversari. Tarà! No, impossible. Me'n recordo perfectament. El teu aniversari va ser l'any passat. Per això són tan divertits els aniversaris, perquè celebren cada any. Mare, faré 18 anys i volia demanar-te... El que en realitat vull pel meu aniversari és el que em porto demanant. Rapunzel, sisplau, para i parla, clar. Ja saps que no m'agrada que murmuris bla, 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 bla. És bastant molest. Era broma. Ets adorable, t'estimo, tresor. Oh. Ah, vull anar a veure les llums flotants! Què? Oh, bé, que m'encantaria que em portessis a veure les llums flotants. Oh, et refereixes a les estrelles? Precisament. He estudiat les estrelles i sempre estan al mateix lloc. Però les llums apareixen tots els anys pel meu aniversari, mare. Sol pel meu aniversari. I no puc evitar tenir la sensació de que són per mi. Necessito veure-les, mare. I no des de la finestra. De prop. Tinc que descobrir què són. Vols sortir a fora? Oh, sisplau, Rapunzel. Ets una fràgil flor, un brot. Encara un plançó sense fer. Saps per què estàs en aquesta torre? Ho sé, però... Així és perquè aquí estàs segura. Sempre vaig saber que passaria, que el niu tu voldries abandonar. Però encara no. Però... Xxt, creu-me, amor, mare en sap més. Mare en sap més, escolta la mare, molt diabòlica no n'és. Mare en sap més, ara o després tot serà dolent, ho sé. Monstres lletjos, heura verinosa, carnívors també, la pesta. Sí, però... viudes negres i la mare sap. Quin desgust m'estàs donant! La mare és aquí, la mare et protegeix, un consell et donaré. Evita el drama a la mare. Mare en sap més. Mare en sap més. Fes cas de la mare, sola no sobreviuràs. Pobra i descalça, immadura i curta, viva ells et menjaran. Era un infeliç,
nena descarriada, ara et marejat, no et veus? I a més, et surt papada. Ho dic perquè t'estimo. La mare no entén, la mare et protegeix tan sols de món. Rapunzel? Sí? No tornis a demanar-me que et tregui d'aquesta torre. Mai. Sí, mare. T'estimo molt, carinyo. I jo a tu més. I jo moltíssim més. Que se't posi bé al cap. Mare en sap més.